L'any que jo vaig vindre a Sant Feliu, va ser el 1999, estàvem buscant pis amb la meva dona i ens van dir uns amics de Sant Feliu que estaven fent unes construccions noves, estaven fent dos barris i primer vam anar a veure un pis a les Grasses i després vam vindre a Majuí i la veritat és que de seguida vam coincidir que era el nostre barri. I vaig pensar, i la meva il·lusió sempre havia estat muntar una llibreria i vam pensar, i per què aquí no? És un barri que té, em sembla que són 4 col·legis molt a prop i vam dir, bueno, doncs per què no, ens arrisquem i vam muntar la llibreria. Nosaltres vam venir a viure al barri de Majuí de Sant Feliu a principis de l'any 2000. La meva filla estava a punt de néixer i estàvem molt contents d'arribar aquí perquè era un barri que ens donava molta tranquil·litat, estàvem a prop de Barcelona, ben comunicat i vam arribar per aquest motiu, principalment perquè volíem un lloc maco i tranquil per fer créixer la família. Nosaltres vam arribar fa 12 o 13 anys, sempre hem viscut per sobre la via i llavors vam arribar aquí per un tema econòmic. O sigui, llogar un pis al centre, comprar un pis al centre era molt més car que comprar-lo aquí dalt. I sempre estem acostumats a viure aquí dalt, diguem, el que els de baix, de les terres baixes, en dieu allà dalt. El barri, als seus inicis, era un barri molt sense res, no hi havia res perquè tots els edificis estaven construint. Nosaltres vam comprar el pis on vivim per planos i havíem d'esperar un temps perquè es construís. I això estava tot per fer, els carrers, els parcs. En aquell moment era un barri ple de grues i ple de gent nova. Arribes a un lloc nou, a un espai nou, que fins a aquell dia havia sigut muntanya per tu, perquè aquí era, la porta de Collserola. Nosaltres, com vam arribar aquí a Majuí, la veritat és que el barri estava pràcticament en construcció total. Hi havia alguns edificis fets, igual un de cada 3 edificis estava construït, tots els altres encara estaven fins i tot al solar tal qual i alguns aixecant-se. Ara, però, en els últims anys, el barri ha canviat moltíssim, tenim molts més serveis a nivell de comerç, està més establert i tenim més opcions per fer activitats dintre del barri, que no te'n tinguis que anar fora. Però sí que el barri en concret, aquí a Majuí, sí que han mancat potser associacions o organismes que facilitessin més la integració amb els veïns i amb les famílies, però ara considero que s'està treballant força i que s'està treballant molt bé. El barri en l'actualitat jo el veig una miqueta parat. Semblava que fa uns anys que tenia una progressió, la gent ens anava coneixent, hi havia una dinàmica, ja començava a haver una dinàmica de barri, però sembla que no ha estat del tot definitiu. Hi ha hagut molts canvis demogràfics, hi ha hagut molta gent del principi que ha vingut al pis per diferents motius, ha vingut molta gent nova i sembla que s'ha parat una miqueta el que semblava la iniciativa que ja seria definitiu. Aparentment no ha canviat gaire, ha canviat si ha aparegut un centre cívic, han aparegut coses, s'han fet grans els arbres d'aquest parc, ha agafat molta entitat aquest parc, però a nivells de relacions, de vida, de barri no, s'han obert comerços, s'han tancat, jo considero que n'hi ha pocs. Jo continuo baixant, continuem baixant a la zona aquesta de la Rambla a comprar el pa, el peix. No hi ha comerç aquí, vaja. Tampoc està construït perquè hi hagi molts locals i s'hi pugui establir molt comerç. I no entenc per què els comerços obren i tanquen, no viuen gaire aquí. Sí que és veritat que ara ja hi ha una sèrie de comerços bastant assentats, perquè amb el pas dels anys encara es mantenen així com n'hi ha molts que han hagut de plegar, molts que han obert de nous. Després també hi ha intents d'obrir, que malauradament últimament no hi ha molta bona sort, i també faria falta un nou impuls. Jo crec que faria falta que es creés, que la gent acabés d'omplir els locals que hi ha buits i la gent vegués tota una continuïtat a lo que és la Rambla. La relació que teníem amb altres barris de Sant Feliu no existia al començament perquè no coneixíem la ciutat. Ara, però, ja conec molt bé la ciutat i sí que podem fer activitats que sí que estan en altres barris. La veritat és que participo bastant de la vida de Sant Feliu, procuro fer les meves compres sempre que puc aquí, és inevitable baixar al centre per anar a l'Ajuntament, per fer alguna gestió, és inevitable anar a l'ambulatori, després també
vulguis o no conèixer gent d'altres barris, que et desplaces a la Salut, Can Calders. El que també tenim un hàndicap és que potser, per exemple, la gent de Montjuïc sí que es desplaça cap a altres zones de Sant Feliu, en canvi altres zones de Sant Feliu no solen vindre cap a Montjuïc. Formar part de la creació d'un barri és molt interessant, primer perquè poses moltes il·lusions, tot és nou, vols fer créixer la teva família en aquest barri, que realment doncs, hi poses moltes ganes. Vols que sigui maco, vols que sigui agradable, vols que sigui tranquil. I sí, clar que em sento quan em diuen però quants anys fa que estàs a Montjuïc? Dic jo des del començament. Doncs em fa il·lusió, perquè sí que formo part d'aquesta base, no?, a partir de la qual es construeix el barri. La veritat és que al principi és molt il·lusionant. Tu vens aquí, comences a conèixer gent, tota la gent està en la teva mateixa situació, que ha vingut a viure de nou, i és una cosa molt il·lusionant, perquè et vas coneixent, vas fent plans, vas quadrant, per exemple, el tema negoci, vam quadrar amb una sèrie de negocis, vam muntar l'associació de comerciants, és un tema molt il·lusionant. Després t'agafa el bajón quan veus que tot aquest esforç, que ja portes 4 o 5 anys lluitant, veus que va de capa caiguda. Després aquí vam tindre sort que va haver una revifalla en quant a l'associació de veïns, que es va haver una època molt important, que es va intentar fer moltes coses. Després tornes a veure la davallada d'interès, o sigui que és una mica una muntanya russa d'il·lusions, sobretot molta il·lusió al principi, jo el que recordo és molta il·lusió, i després no és que és diferent, evidentment no és la il·lusió del principi, però bueno, gràcies a Déu, sempre, encara que hi hagi baixons, sempre tens motius per intentar continuar endavant. Tu arribes a un lloc que tothom és nou, no? O sigui, en principi, que consideres que està considero que està ben urbanitzat, que les illes de cases totes són obertes, no són tancades, circula l'aire per aquí dalt, i hi ha carrers, hi ha aceres, hi ha papereres, hi ha no sé què, a diferència de la Salut i tot això que es van crear, no? Van créixer uns blocs i no hi havia ni carrers, ni papereres, ni serveis. Clar, no deixa de ser aquí, allà potser era un barri molt més obrer, moltes més mancances, aquí era un barri molt més de classe mitja, amb menys esperit de barri, o sigui, has vingut aquí perquè, bueno, t'agrada el lloc, t'has trobat un pis que et va bé i que bueno, ho pots veure en una reunió d'escala, que si ets 10 veïns ets 2, mentre no hi ha un problema gran. Aquí en principi no hi ha problemes grossos, van començar a haver-hi mogudes quan el barri no tenia escola, o això que es volia construir amb unes pastilles que queden per aquí. També és veritat que en una de les situacions en la que et trobes quan estàs creant un barri totalment nou i t'expliquen que hi haurà una planificació de serveis, doncs és veritat que a vegades no es poden complir. I sí que és veritat que a mi sí que em vaig veure afectada, doncs no hi havia l'escola bressol pública quan jo la vaig necessitar, ni tampoc l'escola pública quan la vaig necessitar. Però bueno, ja està superat i per mi que altres famílies gaudeixin ara de tots aquests serveis, escoles bressols, escoles públiques i concertades que puguin escollir dins del barri, doncs per mi ja m'està bé. No pots fer un barri amb 2.000 vivendes i no fer absolutament res. O sigui, aquí només hi ha vivendes. Jo, quan vaig vindre, per exemple, a muntar el negoci, em vaig informar, es parlava d'equipaments supramunicipals a la pastilla d'aquí dalt, es parlava de zones esportives, es parlava de ficar els jutjats aquí, es parlava de moltes coses, bueno, de fet és lo normal, o sigui, tu tens una part de la teva població i evidentment l'has d'equipar per donar servei a la població que tens allà vivint. És que al final s'ha quedat que és un barri amb quasi 2.000 vivendes, que això suposa una població d'unes 6.000 persones aproximadament, i en canvi no tens cap servei. Llavors jo crec que és una infrautilitzatció que, unit a que potser geogràficament sí que queda una banda del poble i que fa pujada, que costa molt de pujar, potser sí que ha propiciat que sigui una miqueta aïllat. Des del meu punt de vista, els reptes que hauria d'assolir el barri en els propers 10 anys seria, sobretot, mantenir els parcs, millorar les zones d'esbarjo per poder compartir estones amb els veïns, amb les famílies. Hauria d'invertir més en seguretat per sentir-nos més tranquils, perquè si marxem tot el dia i tornem a la tarda, doncs moltes famílies sé que estan patint robatoris i això no és gens agradable, perquè és l'únic negatiu que té el barri i és una pena, perquè el que volem és estar tranquils. Doncs jo, al barri, mirant d'aquí 10 anys vista, jo crec que se li hauria donat molt impuls.
És un barri que, encara que no estigui bé diu, el considero que l'han deixat una miqueta de banda. Potser al ser un barri nou s'han pensat que ja, mira, han fet el barri i ja està tot fet. Han fet el centre cívic, com dèiem abans, però que és una eina molt important, però que no considero que hagi acabat de tindre la funció que hauria d'haver tingut. És un barri que s'hauria d'equipar totalment. Pràcticament, excepte escoles, que això sí que anem sobrats, tot l'altre no tenim cap tipologia d'equipament i sobretot equipaments deportius i zones de lleure per la joventut. Sí, jo penso que els reptes que té el barri els pròxims 10 anys és d'agafar entitat, o sigui, deixar de ser un barri residencial o dormitori, a consolidar-se com a barri, que la gent se'l senti barri. Amb el meu marit diem que, en principi, nosaltres estem molt a gust aquí. No tens aquella sensació d'haver-te equivocat, de voler marxar. No, ens agrada molt Sant Feliu. M'agrada viure a Marciuí.